dins de les personalitats locals tenim així el regidor d'Esports, Toni. Toni també és soci de la penya, és el primer any que ve així com a directiu. Bueno, gràcies a la penya per convidar-nos i donar-nos l'enhorabona per 32 anys que porteu treballant. Gràcies també per la tasca que feu per l'esport local. Els premis que doneu avui són un exemple d'això i també tots els actes que feu al llarg de l'any. Donar l'enhorabona als premiats d'avui i sobretot gràcies als xavals del Gorgos Cadet per la gran temporada. Ànims i a seguir disfrutant del futbol. Bueno, gràcies a tots i visca el Barça. Bueno, poquet a poquet anem arribant als pesos pesats. Avui vaig a presentar-vos... Bueno, i ja per acabar, vaig a donar-li la paraula a la màxima autoritat local, a l'alcaldessa Magda Minguà. Bueno, gràcies per haver-nos convidats. Des de l'Ajuntament estem entusiasmats cada volta que hem de vindre ací. Salvador diu, fa un any que vam vindre l'última volta, mira com de ràpid ha passat, i dic, sí, ha passat molt ràpid, no? Per a nosaltres estem supercontents, sempre em toca parlar l'última, quan hem de dir alguna cosa, ja ho hem dit tots, i és el moment que teniu moltíssima fam, i és el moment que he de dir enhorabona Nació, enhorabona Molines i enhorabona a les figuretes que estan per a tot l'esforç i per tot el que han aconseguit. Per mi és un plaer tot el poder de convocatòria que teniu, sou una penya gran, gent gran i que de cada dia aneu fent ser més grans. I sou l'exemple real per a totes les figuretes. Esteu veient el que passa quan hi ha unió, hi ha força i hi ha una finalitat conjunta? Doncs apreneu, perquè vosaltres vos espereu veure així en uns anys. Gràcies a tots per vindre, gràcies a la penya del Barça i visca el Barça. Bé, doncs, ara, per acabar, no cal que vos presenti ningú més, encareu-se cap al plat i vegeu què feu en ell.